Molts l'han oblidat. D'altres l'han anomenat revolt. Però va ser una guerra. La guerra dels 7 dies, sense descans, sense pau, sense compassió. El Fèlix afirmava que només hi ha 2 classes de persones al món. Les que matarien i les que abans es deixarien matar. Jo era de les segones. Però hi ha coses que ho canvien tot. La guerra n'és una. L'altra són els secrets. Tots necessitem desvestir els misteris, desenredar els nusos i estirar-ne el fil, perquè si no, no hi ha veritat. Un petit engany és tot una vida d'engany. Ara em toca a mi desenredar la meva vida. La nostra. La de tots els que van viure aquells anys i, sobretot, aquells 7 dies. 7 dies. Perquè encara que avui no quedi ningú de les hores, tu ens recordaràs i ens alliberaràs de la injustícia de la desmemòria. Més que això, et salvaràs de la imprudència de l'oblit.